A veure, sí que és veritat que les sensacions que vaig tenir jo ahir van ser més bones, corrent durant cursa van ser més bones, però el resultat del final avui ha sigut millor. Vull dir que al final avui he fet una bona cursa, considero que he fet molt bona cursa, com sempre ho he lluitat i he donat el meu 100%. Sí que és veritat que ara veient-ho des de fora, ostres, menys una dècima em separa de la tercera posició, amb la qual em deixa una miqueta de ràbia, no? Però en general haig de fer un balanç molt positiu. Ostres, estar allà lluitant per les medalles crec que és algo realment increïble, no? I pensar-ho per mi fa un parell d'anys no m'hagués cregut, per tant acabo molt contenta. Com et dic, les sensacions, avui he anat una mica més forçada, des de la sisena, bueno, des del principi he anat una miqueta més forçada, he anat una mica més del que estava fent jo fins ara a les primeres tanques, i igual això ho he acabat pecant al final i m'ha costat més arribar, no se m'ha vist tan, no m'he notat tan fluida, no? Però bueno, m'emporto també aquest aprenentatge per als següents finals, que espero ser-hi, doncs intentar canviar-ho. No sé, a veure, també he vist ara les marques de totes i realment cap d'elles ha fet... Cap de nosaltres ens hem ocupat la nostra marca personal, per tant, també em deixa pensar que igual tampoc era el dia idoni per fer marca personal, vull dir, crec que igual avui haguéssim pillat un bon dia i hagués estat allà ja amb la meva marca personal, vull dir que tampoc, crec que hi ha moltíssims factors que afecten un quatre tanques i tampoc et podria dir si ha sigut això o ha sigut l'altre. Sí que és veritat que mentalment s'ha fet una miqueta més dur aquesta temporada, jo crec, no només pel Mundial, sinó perquè hi ha hagut molts campionats, des del campionat iberoamericà, allà vaig estar fent 55-40, vull dir, des d'allà estic en forma i al final, doncs, psicològicament també hi ha un desgast, no?, durant la temporada, però no crec que el Mundial m'hagi fet passar factura, ni molt menys. Crec que ja va ser un bon entrenament per aquest campionat i, bueno, també hi ha hagut altres coses que em poden afectar més que no pas el Mundial. Sí, bueno, primer necessito descansar, necessito desconnectar, però ja som així, ja estic pensant en coses noves que m'agradaria fer la temporada que ve. Amb l'Àlex havíem comentat que en el Campionat d'Espanya jo crec que si hagués volgut arriscar, o més endavant en alguna cursa, haguéssim pogut fer una més a 15 o inclús un parell més. Per tant, això serà el que podem treballar la temporada que ve, de canviar de ritme al principi, però sempre que puguem mantenir la velocitat al final, si no, evidentment, no es canvia. Però bueno, crec que tenim treball, sempre hi ha coses a millorar, tècnicament també podem fer alguns petits canvis, amb la qual cosa em quedo amb això, amb ganes de la temporada que ve poder millorar aquest 54-34 que no he pogut fer-ho aquí, però crec que tindrem ocasions per fer-ho.